Montaverner ha donat el tret d'eixida al Mondoc 2025 amb la presentació del cartell i la programació oficial d'aquesta 17a edició de la Mostra Internacional de Cinema Documental, que tindrà lloc del 14 al 22 de novembre. En una gala celebrada a l'Auditori Luis Peiró s'ha desvetllat la imatge del Mondoc, una creació de la dissenyadora local Raquel Pau Sanz, qui ha sabut captar l'essència del festival. Voldria donar les gràcies a Raquel Pau, que ha fet un cartell meravellós, ja va participar en una altra edició fent el cartell i aquesta vegada ens ha sorprès moltíssim perquè és un cartell molt diferent al que venim exposant anys anteriors. Tenia pensat la idea de que anara acompanyada d'una frase i eren vesprades al Mondoc. I a partir d'ací vaig voler presentar també l'auditori, que és l'edifici on ens trobem ara, que és un punt d'encontre d'esta mostra de cinema, i a partir d'ací és d'on naix tot un cel que està rodejat de símbols del cinema. I a més, que també representar el que són les vesprades del Mondoc, que són vesprades de connexió, d'emocions i de reflexions que pot tindre el públic mentre està veient tots els documentals. En quant a la tècnica utilitzada per a aquest cartell, vaig utilitzar una tableta gràfica i diferents tipus de pincells per a donar profunditats als elements i donar textures. I un any més es comprova la notorietat que ha adquirit la mostra en tot l'estat amb 200 documentals presentats. I la veritat que ha sigut difícil elegir els documentals que portarem a aquesta edició. Tot i això, sempre intentem agafar documentals de diferents temàtiques i de diferents gustos per a arribar a tot el públic, a tots els públics. Tenim documentals de l'actualitat, com per exemple el de la Dana, tenim també documentals propers, com per exemple l'Espurna de Hielo, i pensem que podrem aplegar a tot el públic de Montaverner i de tots els pobles veïns. Hem augmentat el número d'espectadors d'una manera molt significativa. Des del meu punt de vista, des de la meva humil opinió, pense que és perquè hem obert molt el ventall de temàtiques. I des de l'Ajuntament, en el meu cas, jo com a responsable de cultura, li donem un pes molt important a aquest festival. I volem seguir així. Un Mondoc, com veiem, que cada any es fa més gran i que és totalment gratuït per a l'espectador. Fins al moment hem recibit subvencions de Diputació i Conselleria. Estem a l'espera de rebre-les, confiem que anem a rebre-les aquest any també. I també recibim, des de fa 2 anys hem rebut també el recolzament de la Mancomunitat, que portàvem una mica de temps sense rebre-ho, però aquests 2 últims anys sí que hem rebut recolzament de la Mancomunitat i nosaltres també com a Ajuntament també fem una aportació. Per això és totalment gratuït, tant per als veïns de Montaverner com als veïns del voltant. Tot el món pot vindre i a més sempre en les sessions els convidem a un cafenet i un trosset de dolcet. I en la gala inaugural i en la gala d'avui, de la presentació del cartell, fem un còctel per a tot el món. La vetlada va concloure amb l'actuació del duo Aria Music, que va delectar els presents amb una interpretació elegant i emotiva de cançons de pel·lícules, posant un fermall d'or a una nit plena de cultura, emoció i passió pel cinema documental.